en este cas, Isaura, el projecte del tren Gandia-Oliva-Dénia ha anat pegat un poc bandades, que si l'havia de fer la Generalitat, que si era de l'Estat, que si era d'un conveni que han de signar els dos. Qui penseu vosaltres que ha de acometre el projecte del tren Gandia-Dénia? De qui és la responsabilitat? Ara mateix la responsabilitat és de l'Estat. El que passa és que si volguera la Generalitat podria fer-ho, i el que té que fer és signar el conveni per assumir aquest tren. Perquè en la llei que se va aprovar durant aquesta legislatura, que nosaltres no compartim, que va ser un projecte del senyor Cascos i que Magdalena Álvarez del PSOE assumeix al 100% tal com estava, que és la privatització del ferrocarril, ahir el que es fa és que quan una línia és deficitària es pot assumir per part de la comunitat autònoma i n'hi ha un trasbassament de competències directament a les comunitats autònomes i, clar, la comunitat autònoma pot assumir gestionant-lo, o sigui, fent del conveni junt a l'Estat, eixa línia. És a dir, que en primer lloc és de l'Estat, però després, si l'Estat no ho fa, la Generalitat Valenciana podria fer-ho, però clar, és molt més interessant gastar-se els diners, jo no sé a on, perquè en ensenyament no se'ls gasten, ni en sanitat tampoc, que gastar-se-los en un tren que és absolutament necessari per a la qualitat de vida dels ciutadans. I una altra qüestió que s'ha tret en estos dies, que pareixia que estava morta, i s'ha recuperat una altra vegada el tema del projecte del corredor mediterrani. En això esteu d'acord, no esteu d'acord? Què faríeu? Jo crec que és molt important que n'hi hagi una connexió de l'arc mediterrani que vagi cap al nord i que acaben els països nòrdics. Jo crec que és una via econòmica molt important i també de ciutadans, però econòmicament és un espai que està per explotar. De fet, sempre hem tingut l'obligació, s'ha marcat tot des del segle XIX d'aquest ultracentralisme que tot té que mirar cap a Madrid, quan nosaltres tenim que fomentar la part econòmica del port de València, tenim que fomentar també la nostra connexió de l'arc mediterrani cap al nord, vull dir que tenim moltes vies d'expansió econòmica que s'han vetat, perquè per això no s'ha invertit mai ni s'ha ficat com a prioritari el tren d'ancho de via europeu cap a Europa per l'arc mediterrani i també tenim l'autopista de peatge. Vull dir que està tot limitat per a que l'eixida econòmica no vagi per ahí, sinó que vagi tots tenim que obligatòriament mirant a Madrid, en esta Espanya completament radial, que mires tant el mapa del ferrocarril com el de les carreteres és exactament igual i és un error sobretot per a nosaltres. Jo crec que és fonamental que aquest error se subsane i crec que les propostes que ara estan fent, que tots diuen sí, clar, fins ara no ho han fet. Ara en campanya electoral tots diuen ara ho demanarem i surt Maria Teresa Fernández de la Vega i diu i dos huevos duros i el de l'altre i diu i jo també. Bueno, doncs no ho han fet. La realitat és que cap dels dos governs que hem tingut ho han fet i nosaltres portem molt de temps reclamant-lo. Jo volia introduir el tema, que és un tema que s'ha iniciat al projecte, com saps, de la variant sud de la Safor, que afecta els pobles del sud de la Safor, Palmera, Berreguar, Oliva. Això va acompanyat d'un projecte global que s'està desenvolupant per trams, que generarà tota una autovia paral·lela a la A7 per a treure la carretera dels pobles. Com veieu vosaltres aquest projecte, si penseu que és la solució? Perquè n'hi ha veus també que es xirria un poc el tema i posen de manifest l'impacte i la destrucció del territori. Sí, efectivament. La millor solució seria l'alliberament de la AP7, perquè és un problema que tinguem que fer carreteres paral·leles a les carreteres ja existents. Però, com no n'hi ha manera d'alliberar la AP7, sí que és cert que d'alguna manera tenim que alliberar del tràfic que està destrossant els pobles perquè passa exactament pel mig dels pobles. A més, jo ho sé molt bé, perquè jo estiuetge en Miramar i conec molt bé les carreteres d'ací i conec de què estem parlant, igual que conec molt bé la situació del tren. I per això ho dic en coneixement de causa, que efectivament fa falta una carretera. Lo millor, la AP7, que s'alliberara, que deixara de ser AP, que li traguérem la P.
però si no és possible que se faci la circunvalació, i nosaltres ho demanarem des del Congrés dels Diputats, perquè la gent no pot esperar més. En qualsevol cas, jo vaig presentar una iniciativa en el Congrés que va ser aprovada per a que els municipis que no tenen, els habitants dels municipis que no tenen alternativa raonable, i no és una alternativa raonable l'atravessar tots els pobles per al tràfic que suposa de connexió i tenen que utilitzar l'autopista de peatge, que estigueren bonificats. És a dir, que els habitants no tingueren que pagar aquesta autopista. I això es va aprovar en el Congrés, però no han fet res. El govern socialista no ha fet res, que seria una solució immediata mentre se busquen altres alternatives. Bueno, ens hem menjat un poc de temps del següent tema, però la veritat és que el debat era interessant. El següent tema són les noves tecnologies. Comenta'ns un poc quines serien les propostes del bloc en aquest sentit. Doncs sí, n'hi ha dos espais. Per una banda, l'espai directe, que és aconseguir que internet se consolide com a un servei públic, és a dir, accessible per a tots els ciutadans. I ha sigut una de les tasques que jo he tingut durant aquesta legislatura. He treballat molt en este tema i estic prou satisfeta perquè, de fet, m'ho han reconegut l'Associació Estatal del Software Lliure més important, que és Hispalinux, perquè vàrem aconseguir, primer, que en les administracions públiques de manera obligatòria siga l'ús del software lliure, a no ser que siga impossible per el tipus de programa que se té que aplicar. Però, en principi, se té que utilitzar el software lliure, i això és prou important. Que siga accessible per a tots els ciutadans, que la banda ancha arribi a tot l'Estat, a tot el territori de l'Estat. I després n'hi ha una cosa que va quedar pendent i que me queda encara, és una d'aquestes coses que tinc per a la pròxima legislatura guardada, perquè a més el govern socialista es va comprometre que ho estudiaria, i perquè vaig barallar-me molt, és que en els ajuntaments se pugui establir els wifi, la red wifi, la xarxa de wifi, per a que n'hi hagi punts on la gent pugui connectar-se sense tindre que pagar. La gent s'està gastant molts diners en tindre internet a casa, molts diners. I, com dia, la vida cada vegada és més cara i n'hi ha coses que tenim que entendre que ja formen part de l'ús de cada dia i les necessitats de cada dia. Internet se poden fer moltes coses i cada vegada més, i per això crec que tenim que garantir que sigui accessible per a tots els ciutadans. Per això el fet que els ajuntaments que vulguin puguen utilitzar, o sigui, ficar la xarxa wifi, considerem que és molt interessant. És ampliar i fer arribar a tota la gent internet com a servei públic. També la Red Neutrality i tantes altres propostes que formen part de les reivindicacions de l'associació Hispalinux, que les hem introduït totes en el programa electoral. Sí, però ara per exemple, en el tema de wifi, n'hi ha ajuntaments arreu d'Espanya que ja ho han intentat, muntar la seva red gratuïta, i no ha sigut possible. És a dir, no poden donar gratuïtament un servei. Claro. Però precisament per això n'hi havia que fer una reforma legal, i jo tenia una esmena plantejada en la llei d'impuls de la Societat de la Informació per a que fora legal i que els ajuntaments ho pogueren fer, i me la varen votar en contra el Partit Socialista, i per això jo vaig estar negociant en ells fins al final i me digueren, bueno, pues a la pròxima legislatura, jo vaig dir, pues a la pròxima legislatura continuaré intentant-lo, que n'hi hagi una reforma legal que ho permetisca. I sobre cànon digital sí o cànon digital no? Jo crec que el cànon digital, tal com s'ha plantejat, ha sigut un error del govern. Crec que s'ha buscat una solució ràpida que té poca venda ara mateix. Però, per una altra banda, crec que és important que la gent de la cultura cobre. Jo crec que la gent de la cultura té que cobrar per el seu treball. El que no se pot pensar és que així uno és artista i és tot gratuïto i ja està, sinó que el que fa cultura, l'actor que fa una pel·lícula o el que escriu una cançó, la creació intel·lectual té que estar retribuïda. És a dir, que és cert que fan falta mecanismes per a que se cobre, perquè això, a més, se confronta en l'accés a les noves tecnologies ara mateix, que te pots baixar d'internet tot, i crec que és bo que la gent se puga baixar d'internet de tot, crec que és bo, perquè a més, si no, per exemple, les pel·lícules en versió original no les pots veure si no te les baixes d'internet. O sigui que n'hi ha un conflicte al que n'hi ha que trobar la solució. El cànon no s'ha explicat bé, el cànon té molts defectes, no s'ha tractat en el Congrés
el seu contingut i la seva estructuració, i crec que això és una de les qüestions que n'hi hauria que retomar en la pròxima legislatura per a que se farà d'una altra manera.